Els alumnes de l'Acadèmia Núria organitzen un cicle de conferències. Ahir al vespre va ser convidat en Calilu Jamé. Jamé és conegut per haver escrit un llibre on narra la seva odissea personal al llarg de 18 mesos de travessia entre el seu país d'origen, Gàmbia, i Catalunya, que va ser el bon final del seu viatge. El viatge de Calilu s'ha convertit en un llibre de referència i l'autor ha aprofitat el seu èxit per fundar una ONG que ajuda en l'àmbit de l'educació als joves del seu país i així evitar més tragèdies humanes en l'intent d'arribar al paradís d'Europa. Calilu Jameh és un jove gambià que va trigar més d'un any i mig en arribar a la península fent una penosa travessia pel desert. Ahir els alumnes de l'Acadèmia Núria van escoltar el seu testimoni en una sala plena a besar. Tota iniciativa d'un grup d'alumnes que van llegir al diari el seu testimoni. Va ser convidat a donar una petita conferència per explicar la seva experiència personal. Doncs vaig veure l'article a La Vanguardia i em vaig posar en contacte amb ell en la seva associació, i l'Armínia, que és la seva dona, doncs va parlar amb mi i vam quedar un dia a Sant Pere de Ribes i li vaig comentar tot això del col·legi, el que fèiem i tal, i ells pensaven que era una bona idea això de venir al col·legi amb gent jove i parlar del tema, d'aquest tema del llibre. Calilu, en arribar a Catalunya, va escriure un llibre sobre el seu viatge on explica la seva particular odissea i va fundar una ONG per alertar els joves del seu país sobre els perills d'arribar al paradís d'Europa. Normalment fem trobades d'aquestes que ve gent, la convidem a classe perquè ens expliquin experiències que han tingut o com ha sigut la seva vida, si han tingut dificultats, i sempre que trobem alguna cosa interessant, doncs el convidem a venir. I en aquest cas la Sandra va contactar amb ell perquè és del mateix poble i clar, vam llegir sobre la seva vida, el viatge i tot això, i vam dir que seria una bona experiència portar-lo i conèixer més i que ens ho expliqués de primera persona. Calilu ara viu a Sant Pere de Ribes, però el seu discurs és ben clar: cal potenciar l'economia dels països del sud per evitar la tragèdia de l'èxode incontrolat que porta milers de joves a un viatge, de vegades sense retorn. Hay día para escribir este libro es para enseñar a la gente, más los jóvenes de África, para conocer el peligro de este camino. Porque en este camino tú pasa muchos años, ahora muchos jóvenes de África y deja su país con sueño de Europa. Al final de la conferència, Calilu va demanar un minut de silenci en memòria de tots aquells que van deixar la seva vida en l'intent d'arribar a Europa.